Senyora presidenta, bona vesprada. Farà uns dies el senyor Colomer, secretari autonòmic de Turisme, va anunciar un pla per a crear turisme al voltant de l'aeroport de Castelló i incloïa el Prat Cabanes-Torreblanca. Segurament si el senyor Colomer farà el que li han demanat des de les xarxes socials, que és pegar-se una volteta per el Parc Natural del Prat Cabanes-Torreblanca, sabria que és bastant difícil fer turisme allí tenint en compte la incidència dels mosquits. La veritat és que jo ho vaig fer i me'n vaig endur com a regal, això és només una part del meu cos, només la part alta de la cama, en 10 minuts vaig eixir devorada de mosquits. I com ho vaig pujar a les xarxes socials, molta gent també se va animar i, per exemple, este és el braç del fill d'una torre blanquina que també ho va pujar a les xarxes socials i també van pujar molts comentaris de les persones molt enfadades, com per exemple, al final haurem de prendre una decisió, o fer un criadero de mosquits o viure del turisme. Una altra persona, no fa falta passejar, jo treballant i els meus companys també som tots assenyalats perquè al voltant del Parc Natural hi ha agricultors i agricultores que no poden anar a treballar sense acabar d'aquesta manera. Veurem si a les pròximes vindran els turistes, una altra persona també deia. Tant és així que finalment un dels dos ajuntaments, el de Torreblanca, va haver de ficar en les xarxes socials la contestació que havia fet la conselleria per a, en certa forma, demostrar que l'Ajuntament sí que havia demanat, en aquest cas, una fumigació a través d'avioneta, però havia sigut la conselleria qui no havia donat autorització. La conselleria va contestar el 12 de juny, quan ja estem en ple estiu i en ple campanya de turisme, i ho va denegar perquè entenia que era millor l'aplicació terrestre. Des de Podem creiem que efectivament l'aplicació dels tractaments terrestres és la idònia, però no només ho pensem nosaltres, ho pensa la pròpia gent del poble, perquè així també ho van dir en les xarxes socials, i també les associacions ecologistes, com per exemple GECEN, que va dir que efectivament el tractament més idoni era un tractament terrestre, ells van afegir que ecològic, però de forma reiterada i planificada des de la primavera. Tanmateix, la conselleria ha canviat de criteri, però no ho ha fet de forma reiterada i planificada des de la primavera. Pel que la informació que nosaltres tenim, la conselleria ha canviat de criteri, però no ho ha fet d'aquesta manera. I això ho sabem perquè l'any passat ja vam preguntar si la conselleria anava de canviar de criteri o anava a fer com el Partit Popular, passant l'avioneta simplement. La conselleria l'any passat, i tenim així la contestació, ens va dir que aquelles intervencions no representaven cap efecte significatiu sobre l'espai natural protegit, pel que ni tan sols creien convenient donar una autorització explícita, sinó que se conformaven en la comunicació per part dels ajuntaments. Per tant, l'any passat ni tan sols necessitaven donar autorització, enguany sí que demanen l'autorització per part dels ajuntaments i a més han canviat de criteri. Per tant, els ajuntaments el que han fet ha sigut fer el mateix que l'any passat, però han rebut com a contestació que no donen aquesta autorització, per tant no poden passar l'avioneta, nosaltres ho entenem, però tampoc vostès els han indicat en temps i forma que s'havia de fer un tractament terrestre. I les conseqüències són aquestes per al turisme, per als agricultors i a les agricultores que no poden anar a fer ús dels seus terrenys, i també les conseqüències són que la gent que estima el Prat acaba rebutjant-lo quan tant mateix sí, és una senya d'identitat per a la gent. Per això voldríem saber quin és el control que ha dut la conselleria del mosquit en aquest parc natural i en la resta de parcs naturals. Gràcies. Gràcies, senyora Cabedo.